planificació és un concepte que té a veure molt amb el vídeo, amb el muntatge, amb el cinema. Quan fem fotografia fem diferents tipus de plans, però ens preocupa menys com reproduïm una escena amb diferents tipus de plans perquè no tenim muntatge. La fotografia és crear imatges individuals. En canvi, quan fem cinema o fem vídeo, qualsevol pla que agafem l'haurem de muntar després amb, una seqüència. I això vol dir que l'ordre amb el que anem muntant o editant o succeint els plans tindrà importància. Quan enregistrem una escena, agafem diversos tipus de plans. I aquests tipus de plans els agrupem o els entenem en base a una sèrie de categories. Podem veure plans en funció de l'escala, és a dir, de com ens aproximem al subjecte, de com de gran mostrem el subjecte dintre de cada pla. Podem catalogar els plans en funció de l'angle en el que situem la càmera respecte del motiu, tant en sentit horitzontal com en sentit vertical. Anem a veure una sèrie de categories que hi ha dintre de cada una d'aquests aquest, conjunts. En els plans per escala ens aproximem més o menys al subjecte. Sempre agafem la persona com a punt de referència. Les dimensions o la forma com representem la persona dintre del pla ens dona idea o ens ajuda a conceptualitzar en quin tipus de pla estem treballant. Així tenim en primer lloc els plans generals. Els plans generals són plans en els que la persona queda molt petita. L'important és l'escenari o el lloc on es troba. Són plans que són descriptius perquè, per exemple, mostren el personatge dintre d'un entorn d'un gran paisatge urbà, d'un gran paisatge natural. L'important és mostrar el lloc on es troba el personatge. Per això diem que són plans descriptius, que descriuen el lloc. Ens podem trobar amb un gran pla general quan el personatge és insignificant pràcticament dintre d'un gran paisatge, un pla general que, en el qual ens aproximem més al personatge, aquest continua sent petit respecte de l'escenari, però ja no és tan... l'escenari ja no és tan gran com era el gran pla general. Si ens aproximem més, tenim un pla sencer, en el qual hi ha pràcticament... Eh, el personatge surt sencer dintre del quadre, però hi ha pràcticament... Eh, ocupa tot el, tot el, el quadre, no? I si Uh, estem treballant amb diferents personatges, podem uh, parlar d'un pla de conjunt. Si ens aproximem més, ja tallem el personatge, ja no el mostrem sencer. I entrem en la categoria del que anomenem plans mitjos. Els plans mitjos són bàsicament plans narratius. Ens serveixen per explicar les accions que fa el personatge, per exemple, amb les mans o que si està fent una activitat, per exemple, si és un artesà que està treballant, doncs mostrar com utilitza les eines i el tipus de feina que fa, ens anirà bé mostrar-ho en pla mig. El pla mig és un pla, bàsicament, narratiu, que ens ajuda a descriure, a narrar les accions. Una primera categoria de pla mig és el pla americà, que és quan tallem el personatge pels junolls. I es diu americà perquè prové del cinema del western, en el qual hi havia la necessitat de mostrar la cara del pistoler que desenfundava la pistola i alhora mostrar la pistola que treia de la cartutxera per disparar. No? Per agafar aquest tipus de pla es talla el personatge pels onons pel i s'anomena pla americà. Si ens apostem més, arribem a un pla mig, que és quan agafem la persona de mig cos. Podem tenir un pla mig o un pla mig curt. Si ens seguim aproximant, arribem al primer pla. El primer pla és quan mostrem bàsic, bàsicament la, la cara del personatge, tallant bàsicament per les espatlles. El primer pla, els primers plans en cinema es consideren expressius. Tota l'expressivitat que pugui mostrar un actor o una actriu és fàcil mostrar-lo en primer pla. Quan fem un vídeo no li donem normalment aquest sentit expressiu perquè quan enquadrem algú d'un grup normalment no busquem una expressió dels seus sentiments o de la seva expressivitat. Simplement utilitzem el primer pla perquè el combinem amb plans generals o plans mitjos. Si ens aproximem més i mostrem només una part del, del rostre, agafem el que anomenem un primeríssim primer pla. I quan agafem un detall del cos, per exemple les mans, estem fent un pla de detall. Tots aquests tipus de plans els combinem en el muntatge de forma que, en alternant plans generals, plans mitjos i, i primers plans, ens permet crear un ritme a l'hora d'explicar una situació. La segona categoria que hem comentat de tipus de plans són els plans per angle. Parlem d'angle quan ens referim a com situem la càmera respecte del personatge, respecte del motiu. Situem la càmera respecte del personatge i ens podem moure, tant de forma horitzontal, fent un arc horitzontal al voltant del personatge, com en sentit vertical, elevant o baixant la càmera respecte del personatge. Suposem que ens movem de forma horitzontal. Si situem la càmera davant del personatge, obtenim el que anomenem un pla frontal. Agafem la persona mirant de cara. Si ens situem a un cantó, és a dir, si ens desplacem 90 graus respecte de la posició frontal, obtenim un pla lateral. Agafem la persona de perfil. Si ens desplacem 180 graus respecte de la posició frontal, agafem el personatge d'esquena. És el que anomenem un pla posterior. A mig camí entre el pla frontal i el lateral, o a mig camí entre el lateral i el posterior, trobem el pla en escorç. És quan ens situem, que és quan en lloc de 90 graus ens movem 45 graus, aproximadament això que ens permet? Un pla escorç ens permet agafar un personatge amb, de forma obliqua, amb un sentit, amb una diagonal. I és especialment interessant quan hi ha dos personatges perquè ens permet agafar un personatge respecte de l'altre. Si, per exemple, estan parlant, veure un personatge en primer terme i l'altre al fons, i quan movem la càmera i la invertim, fem el contraplà de l'anterior, veiem la situació inversa. El pla d'escurç és especialment interessant doncs, per anar alternant una conversa, per exemple, amb dues persones que parlen, en la que ens anem mostrant alternativament qui és l'interlocutor. De la mateixa manera que ens podem moure en l'angle horitzontal, podem moure la càmera en l'angle vertical. Anem a veure els tipus de plans que obtenim en aquest cas. Partim també inicialment de quan situem la càmera a la mateixa alçada que la persona que estem enregistrant obtenim un, un pla en angle normal, similar al pla frontal que hem vist abans. Quan enlairem la càmera i la continuem dirigint cap al personatge, aquest apareix en picat. És el que anomenem un pla picat. En cinema és un pla que s'utilitza per mostrar la insignificància o debilitat del personatge. Per exemple, Hitchcock, quan, quan ens mostra un personatge que està intimidat, ens el mostra normalment en pla picat, mentre que l'agressor ens el mostra en contrapicat, que és un pla que veurem a continuació. Si continuem enlairant la càmera, arribaríem al que és un pla zenital. És a dir, agafem els personatges des de, des de dalt, des d'un punt de vista superior. Podem fer també el recorregut invers. Partim un altre cop de la del pla normal, si baixem a l'angle de la càmera i enregistrem el personatge des d'una posició inferior, el personatge ens apareix en contrapicat. I si continuéssim baixant la càmera fins a fer la inversa del zenital, és a dir, de situar-nos sota dels peus del, dels personatges, opindríem un pla nadir, que és complicat de fer en condicions normals perquè no ens podem situar sota del terra, no sé que el terra sigui sí, un terra de vidre. Hem vist fins ara els plans per escala i els plans en base a l'angle. Un altre element important a tenir en compte i que combina en certa forma els diferents tipus de plans que hem vist fins ara és el punt de vista. En general, si enregistrem des de l'alçada dels ulls, reproduïm un tipus d'escena que s'assembla molt a la que veiem. És a dir, és un tipus d'escena que té aires de molta normalitat. Però, Podem considerar que la càmera, i si la càmera per exemple és un mòbil encara més perquè té molta facilitat per col·locar-se en posicions difícils d'estar-hi de, de, en condicions normals, en general quan enregistrem tenim la tendència a enregistrar des del punt de vista des del que normalment mirem, és a dir, des del punt de vista similar al de la nostra visió. Però què passa si busquem altres punts de vista? Per exemple, si situem la càmera o el mòbil a una posició molt inferior, arran de terra, arran d'una taula, arran d'un banc, podem obtenir una imatge bastant diferent de la mateixa escena que, que agafaríem en condicions de, de filmar des de la nostra posició habitual, des d'on normalment mirem. I podem obtenir punts de vista originals tant per situar-nos a sobre de superfícies en les quals no ens hi posaríem normalment, com també podem obtenir punts de vista interessants quan enlairem la càmera o el mòbil cap a punts de vista elevats que també difereixen o divergeixen de la visió normal. Tots aquesta recerca de punts de vista no habituals ens pot ajudar a crear una imatge atractiva, una imatge que destaqui respecte de la imatge normal que podríem esperar perquè és la imatge que veiem quan miren.